Benvingudes i benvinguts a la cinquena classe de grec clàssic per a primer de batxillerat. En aquesta cinquena classe, el que anem a tractar és una continuació del que vam veure en l'última classe. Estàvem dins de la tercera declinació i concretament al punt 1.3, els anomenats temes o arrels en consonant oclusiva dental. Els temes en consonant o oclusiva dental són aquells que tenen l'arrel acabada en alguna d'aquestes consonants, la dental sorda tau, la dental sonora delta, la dental aspirada teta. I el que vam veure en les classes anteriors van ser els models, diguem-ne, sense cap peculiaritat o irregularitat, un model per als no neutres que era lampados, paraula femenina, lampados, la làmpada. I després, sobretot, un grup de substantius més freqüents, que són del mateix tipus, els de gènere neutre, com veiem per l'article to, soma, somatos, el cos. Aquells dos models, diguem-ne, regulars, són els que van tractar i dels quals van fer uns quants exercicis. Però dins d'aquest tipus hi ha unes precisions que hem de fer i heu de copiar al vostre quadern tot seguit del que vau copiar de la classe anterior, el que posa aquí. Estem repetint, no cal repetir el títol perquè seria una continuació, i concretament tampoc caldria repetir el que posa aquí perquè seria la repetició dels dos models. Aleshores, si continuem exactament on ho van deixar, hauríem de posar precisions. Els substantius de tema o arrel en dental, amb el nominatiu singular acabat en is o us, tenen un acusatiu singular en in i in. Parèntesi. Sense la consonant dental, amb la desinència ni directament després de la vocal anterior. Quan l'accent no recau sobre la i o la u en el nominatiu singular. Hauria de posar aquí. Així, i copieu aquests exemples, i anem a explicar una miqueta això, perquè són unes peculiaritats que s'han de tenir en compte en aquest tipus de paraules. La qüestió és la següent. Dins de les paraules, dins dels substantius que de la tercera declinació tenen l'arrel acabada en consonant dental, tau, delta, teta, com este lampas, lampados, haurem d'anar en compte si la paraula en qüestió, de tema en dental, té el nominatiu acabat en is o en us. ¿Vale? No és este el cas del model que vam posar primer. Fixeu-vos que el nominatiu singular acaba en as. Estem parlant de paraules que tinguin el nominatiu singular acabat en is o en is. Veurem aquí els exemples. Caris. Caritos. Aquesta paraula és de la tercera declinació. Mirem el genitiu. Li llevem la desinència os, que és el que ens indica precisament que és una paraula de la tercera. I veurem que la seva arrel és
Harit, Harit, com posa aquí, tema o arrel. Harit, això vol dir que aquesta és una paraula que té l'arrel acabada en tau. Per tant, és una paraula de la tercera declinació, com veiem per el genitiu en os, i de tema o arrel en consonant dental. Harit. I esta en concret, Haris, Haris té un nominatiu acabat en is. Dins d'aquest grup del que estem parlant, tenim un altre, una altra possibilitat. Este Haris, Haritos, significa gràcia. Val? Gràcia. Llatí, gratia, gratiae. Allò que, aquella virtut que se li concedeix a algú. Passem al següent. Este he coris, coritos. Fixeu-vos que este coris, coritos, també és una paraula de la tercera declinació, també té l'arrel acabada en una consonant dental, en este cas l'aspirada, corit, corit, tema corit. I coris també acaba en una d'aquestes dues possibilitats en el nominatiu. Is o us. Is o us. Aleshores, el que diu la regla, que ho hauria d'haver subratllat, és que quan l'accent no recau sobre la i o la u en el nominatiu singular, l'acusatiu no té en compte l'arrel i directament sobre la iota apareix la desinència ni. Per tant, l'acusatiu singular de Haris, com l'accent no recau sobre la última síl·laba, Haris, és Harin. L'acusatiu singular de Coris, com l'accent no recau sobre la última síl·laba, Coris, l'acusatiu és Corin. Aquesta és la qüestió. És a dir, hauria de ser, si mireu el model, hauria de ser un acusatiu Carita o Corita. D'acord? Perquè l'arrel acaba en tau o en teta i la desinència de l'acusatiu vocalitza en a. Val? Aleshores, l'acusatiu, diguem-ne, regular d'aquestes paraules hauria d'haver sigut Carita o Corita. Però aquest acusatiu no existeix. Repeteix, això es dona en substantius de la tercera declinació de tema en consonant oclusiva dental, acabada en tau, delta, teta, que tinguin un nominatiu singular acabat en is o us, i en el qual l'accent no està sobre l'última síl·laba. Caris, coris. En aquest cas, l'acusatiu és carin, corin. Quin és l'altre cas? Pues l'altre cas són paraules idèntiques en la terminació del nominatiu tret de la prosòdia, és a dir, de l'accentuació. Fixeu-vos, aquí tenim dos exemples. He patris patridos. Pàtria. O he clamis clamidos. Clàmide, un tipus de capa o de una mena de vestit. Fixeu-vos que aquestes paraules també són de la tercera declinació, ho veiem per el genitiu acabat en os, també són de tema dental, en aquest cas les dues acaben en delta, d'arrel acaba en delta, tema patrit, tema clòmit, i el nominatiu acaba en is o is, però en aquestes paraules en concret l'accent recau sobre l'última síl·laba. Patris, clamis. Aleshores, en aquest cas, l'acusatiu és regular, segueix exactament el model lampas, lampados, l'arrel del genitiu s'aplica també a l'acusatiu i l'acusatiu serà
patrida o hamida. D'acord? Aleshores és esta la peculiaritat i aquesta seria la norma. El que passa és que hi ha moltes paraules d'aquest tipus. D'acord? Copieu tal i com apareix aquí i recordeu, repetim, aquestes paraules són del mateix tipus que l'empàs, l'empados, paraules de la tercera declinació, tema en consonant o oclusiva dental. Hem de tenir en compte que si la paraula que hem vist que és de la tercera declinació i que és de tema en dental, és a dir, arrel acabada en tau, delta o zeta, té el nominatiu acabat en is o us, té un acusatiu diferent segons si aquesta última síl·laba del nominatiu porta accent o no. Si l'accent no cau sobre l'última síl·laba, haris, l'acusatiu serà harin i no harida. Si és coris, l'acusatiu serà corin i no corida. En canvi, aquelles paraules exactament igual quant a la forma, nominatiu singular acabat en is o ix, però que tenen l'accent que recau exactament damunt de la última síl·laba del nominatiu, patris, clamis, tenen un acusatiu que segueix el model lampases. De patris, patrida, i de clamis, clamida, no patrin ni clamin. D'acord? Bé, vaig a fer-li la volta perquè encara queda una precisió destacable, unes, diguem-ne, irregularitats, per dir-ho així. Aquesta segona precisió heu de copiar-la. És aquí un substantiu concret. Tenim el substantiu he, clés, clédos, la clau. Ja sabeu que aquesta combinació de vocals en un principi havia de ser la unió d'una E i una I, posteriorment es va convertir en una E llarga tancada i posteriorment evolucionaria a I. Seria clis, clidos. En època clàssica, segons el que jo puc capir per els estudis que s'han fet, seria la pronunciació clus, clidos. És la clau, llatí, clauis, clauis. Pot observar la combinació consonàntica, tant la mateixa combinació consonàntica de l'arrel, tant en grec com en llatí. El verb llatí, claudo, significa tancar. Bé, la precisió és la següent. Té en acusatiu singular les dues formes que hem vist per a les paraules anteriors. Clön i clöda, quan l'arrel és clöd. Bé, en aquesta paraula l'accent cau en l'última síl·laba, però clar que és un monosíl·lab. I per tant, aquí hi ha aquesta vacil·lació, aquestes dues possibilitats que hem de tenir en compte. Després tenim també una altra paraula, Artemis. Seria el segon enunciat complet. He, Artemis, Artemidos. És el nom d'una divinitat. I veieu que també té aquests dos possibles acusatius singulars. Acusatiu singular. Artemin o Artemida. I una última precisió, el vocatiu singular dels substantius que tenen el nominatiu singular acabat en is són els que tenen, el tenen acabat en is, no en is, és a dir, en iota sigma. El vocatiu singular acaba en i. Exemples. Pais, paidós, xiquet, d'on ve la paraula pedagogia, pedagog. Doncs el vocatiu singular és pai,
Ornis, ornitos, ocell, nome ornitologia, part de la zoologia que estudia els ocells. Ocell, vocatiu singular, orni, d'acord? Això seria una precisió, una distinció respecte del model lampas, lampados. I ara la vostra feina és simplement declinar les següents paraules que s'ajusten totes a aquestes precisions, anant en compte amb les peculiaritats que acabem de senyalar. Copieu aquestes altres precisions i copieu el vocabulari. Tenim aquí paraules, la majoria femenines, però algunes també masculines. E aspis, aspidos, aspis, aspidos, escut. E el pis, el pidos, esperança. E eris, eridos, disputa. Podeu veure com algunes tenen la síl·laba tònica en el nominatiu singular, la final, i altres no. I ahí està la diferència a l'hora de fer l'acusatiu, la precisió que estava per l'altra banda de la pissarra. He knemits, knemidos, gambera o canellera, una part de l'armadura dels soldats que protegeix la part de la cama. He pais, paidós, xiquet. Ho, pus, podós, peu. Compte amb aquesta. Fixeu-vos que en el nominatiu el que tenim no és l'arrel que apareix al... que apareix a l'arrel, o sigui, perdó, la vocal que apareix a l'arrel, que seria pot, sinó que aquí la desaparició de la delta ha fet que la vocal anterior s'allargara, és el que s'anomena allargament per compensació. Vosaltres heu de posar este nominatiu i vocatiu igual, tant com apareix aquí, pus, pus, i a partir de l'acusatiu l'arrel serà po, da. I el mateix fenomen que passa aquí, després el tornarem a trobar en el datiu plural, en què la desinència és sin i també la sigma de la desinència fa desaparèixer l'arrel delta. Per tant, el datiu plural serà pusin. Pusin. He patris, patridos, patria. He piramis, piramidos, piràmide. He caris, caritos, gràcia, gratitud. I, per últim, una paraula que tant la podeu declinar en masculí com en femení. Recordeu que, segons l'article que tinga, li heu de posar totes les formes de l'article. S'utilitza per a ocells mascles i ocells femenines. És ornis, ornitos, ocell, au, per dalt o moixó. Bé, a mesura que anava dient, anava llegint el vocabulari, he vist que me n'havien faltat dues paraules, precisament dues de les que havia posat com a exemple i que estan a l'altre costat de la pissarra. He coris, coritos, casc, i he clamis, clamidos, clamide. Bé, la vostra faena és declinar tot aquest vocabulari seguint les indicacions que us acaba de donar. Ja sabeu que el model seria lampas, lampados, però en aquestes paraules, la majoria d'elles, heu de tenir en compte les precisions que apareixen aquí. I en el
pròxim vídeo ho corregirem. Adéu.